Ei, he pensat que podem fer una dinàmica superguapa que vaig fer el curs, que mira, és que és molt guai perquè tothom ha de fer com els seus paperets, vale, un pòsit i t'ho enganxes a l'esquena i llavors has d'escrivint la resta, saps com, és el que m'agrada a tu, el que no m'agrada, i després tothom plora, és com una experiència tan única, sabeu el que vull dir? Hola, sóc en Tobi i què m'agrada de l'esplai? Doncs jo aquest estiu he fet la Ruca de Monis, no sé si la coneixes, la millor experiència que hi ha. I el millor de l'esplai, o el que més m'agrada, és com compartir amb la gent aquesta convivència, poder com parlar de les teves experiències, aquesta, no, com tan proper, i poder estar també amb els infants, altres monis, i explicar-los de tot, és com, és com una segona casa per mi l'esplai, saps? No, no sabria com dir-ho, però crec que no ha fet Rucasal aquesta persona, eh?